شغله. És que no sé què és això. I això que és un... Això és un postal de... Sí, imatges. Obra. Uau. Això és el lore dels llocs. Vale. Aquest és de l'1, no? I aquest és del 2. O què? No, això és com una... Ah, això... És com un enciclopèdia, sí. O alguna cosa. Dels mitjos o alguna cosa. De tot el que hi ha, sí, sí. En anglès. En anglès. Això sí, quan t'ho deixo treure. Sols d'art. Molt xula. Que mono és, per favor. Hola. Vale. Mira. Això és un pin. Pins, molt bé. El buit. Sí. De l'ori amb el buit muntat a sobre. I els dos jocs. Ensenya'ls, ensenya'ls. Obre, obre, obre la caixa. A veure si l'interior és blanc. Franqui, allà vamos. No sé que obrin la caixa, però una no. Che-ne-ne-ne, no és blanca. Blanc, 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 o... No. Molt bé! Oh, no! No passa res, ja, oh, no. Ja el tindré canjeat, quan això. I aquest tampoc serà blanc. T'ensenyes? Sí, quan vaig fer l'unboxing del... de l'Animal Crossing em va passar el mateix. Vaig ensenyar el codi. Un unboxing amb comentaris que hi ha live, xaval. No està pagant. Total, eh? La caixa és guapa, eh? Sí. També està... Treu el d'això, que es vegi l'art de la caixa, porfa. Oh! I aquest també treu-li la... Espera! És igual, si t'ho veus, no? No, però si és que no puc agafar-lo. Ara. Ara. Ja. Vale. Ja. Què fareu?